A partir de l'1 de gener, tots els municipis del Matarranya tindran la possibilitat de reciclar la matèria orgànica. Amb la incorporació de la Freixneda, Beseit, Valdarrores i Calaceit, la comarca culmina el desplegament de la recollida de residus. Començarà el reciclatge de la matèria orgànica als pobles nous, que són la Freixneda en la modalitat porta a porta i després a Valdarrobres, Beseit i Calaceit en la modalitat de quinto contenedor. I ara estem fent el que és el reparto dels kits als usuaris, els veïns, els negocis i demés, i preparant tot per a que estigui a punt per al dia 1 de gener, que ja no falta res. Durant estos dies, l'empresa pública d'IMSA està repartint els kits de reciclatge entre veïns i negocis i alhora organitza xerrades informatives per a explicar com funciona la recollida i resoldre dubtes abans de l'entrada en vigor del servei. Aprofitem també per a fer xarles per a que tot el món conegui com funciona, per a que quan comença el servei el dia 1 de gener que tots sàpiguen com gestionar bé les basures, treure-les a la porta del seu domicili o al cubo al contenedor que hi ha al carrer per a l'orgànica, en el cas del quinto contenedor. Entonces, claro, hem d'informar. Això forma part d'una campanya molt més àmplia que portem ja tot l'any. Els 4 municipis que s'incorporen ho fan en sistemes diferents. A la Freixneda s'implantarà el porta a porta, on segons un calendari setmanal, els veïns hauran de treure la fracció corresponent a la porta de casa seua i els operaris se l'emportaran. A més, fora del poble s'habilitarà una àrea en els diferents contenedors per a casos d'emergència. A Beseit, Valdarrores i Calaceit s'aplicarà el model del quint contenedor, en un contenidor marró específic per a l'orgànica. Al quinto contenedor l'únic que se fa és ficar els punts dels carrers on ara hi ha contenedors de cartó d'envasos de resto, ficarem un altre contenedor que és per a la matèria orgànica, que és de color marró, en una clau per a poder accedir, i entonces els usuaris, el kit és molt més senzill per al seu domicili, per al seu negoci, que és un cubo perforat marró, en bosses compostables per a tirar els bioresidus, la matèria orgànica. En aquest cas, el servei és voluntari i els veïns han d'apuntar per adquirir el kit i la clau que els permetrà obrir el contenedor marró i llançar l'orgànica. Tant a través del porta a porta com en el quint contenedor, la participació comporta una bonificació del 10% en la tassa de residus. Des de comarca recorden que als ajuntaments hi haurà kits a disposició per als veïns que no hagin pogut assistir el dia de repartiment.